cavallers que lluitaven al meu menjador. Les jornades culturals de Vandellòs també van tenir activitats el cap de setmana. Concretament, dissabte a la nit, l'Auditori del Poble va acollir el concert acústic de Joan Rovira. El cantautor ebrenc va presentar el seu treball Peix sense espina. La majoria de cançons les vaig escriure durant l'època que vaig fer de músic de carrer. Vaig estar una temporada tocant als carrers de París. Allà doncs, vaig agafar molta experiència de tocar doncs, per llocs increïbles, en diversos idiomes. I una mica doncs, la intenció de tocar al carrer era viure una aventura i també doncs, poder-me financiar el meu primer disc, no? Cançons que van sortir lluny de casa, cançons que parlen de l'amistat, una mica cançons positives, fent referència a coses de casa nostra, a coses senzilles del nostre dia a dia, però des de la distància, no? I va ser així com van sortir les cançons, no? Parlen molt del territori, del Delta de l'Ebre, del meu poble, des de la perspectiva. Joan Rovira ha estat guardonat com l'artista revelació dels Premis In The Rock 2016. Per a mi és molt important aquest premi doncs, perquè és un reconeixement professional i sobretot perquè ha estat per votació popular, la qual cosa fa que doncs, bueno, és el mateix públic que em dona suport, no? Qui m'ha votat i qui m'ha donat doncs, això, el trofeu d'aquest premi. I és un any doncs, molt bonic perquè doncs, van sortir molts concerts, el calendari es va omplint d'actuacions i ara farà un any que va sortir aquest primer disc de Peix sense espina que avui presento aquí a Vandellòs. I bueno, estic supercontent de com estan en tot, la veritat. L'auditori es va omplir de veïns i veïnes que no es van voler perdre l'oportunitat de veure Joan Rovira en format acústic. I diumenge, a la plaça de Doctors Gil Bernet es va celebrar una sessió de ball amb toc de gralles, xató i vermut popular. Aquesta activitat també va comptar amb una bona acollida per part dels veïns del poble. Les jornades culturals de Vandellòs continuen aquest cap de setmana amb la xerrada El Llastre recuperant-lo de l'oblit, un taller de manualitats infantils i una excursió guiada al riu Llastres.